no he trobat. El que tinc és un informe d'un altre tema que jo demano accés a la informació d'aquesta entitat com a regidor i em retornen un informe que no té res a veure amb aquesta sol·licitud en la que es fan afirmacions taxatives com aquesta entitat no està registrada al registre d'entitats de Salt. I dius, vale, anem a buscar la normativa i és veritat, la normativa de funcionament, doncs podem tenir el dubte, però podem deixar dubtes, però si es fixa, a la normativa també parla que hi haurà una sol·licitud normalitzada d'aquests espais. I aquesta sol·licitud normalitzada d'aquests espais, que està evidentment a la web de l'Ajuntament, faltaria més, diu sol·licitud d'autorització d'actes i préstecs d'equipaments. Obrim aquesta sol·licitud amb un annex de la normativa que s'ha de complir quan es sol·liciten aquests espais i l'últim punt de l'annex. Llegeixo textualment. Únicament podran accedir a fer ús dels equipaments municipals associacions o entitats degudament inscrites al registre municipal d'entitats. Vale. Perdoni, m'està dubtant que estic llegint directament des de la web de l'Ajuntament, carai. Què m'estan dient? O sigui, també dubtaran ara que estic llegint directe. Carai, mira, símbol, És que clar, m'està dient que no posa això. Ostres, tu, és que al final és una ofensa, és que em molesta. Jo, sí, vostè parlava de conflictes... Mira, senyora Alarcón, en el ple d'avui hem tingut un possible cas de nepotisme i ara estem parlant d'un possible cas de clientelisme. Jo no sé si és que amb aquesta entitat vostès estan pagant kebabs de l'any 23 o són a comptes de l'any 27? Jo m'estic... Què li he dit? Li molesta? Això que acabo de dir són paraules que van sortir en un ple del seu regidor que té al costat. Parlant dels kebabs. Sí. Per tant, torno a dir-li, si són criteris tècnics, em pot aportar l'informe tècnic que diu que compleix tots els requeriments d'aquesta entitat per accedir, perquè a dia d'avui no sabem si aquesta entitat, si qui fa la petició és responsable d'aquella entitat, és que això és el mínim. S'imagina que jo demano un equipament municipal en nom d'Esquerra Republicana de Catalunya? Bueno, per aquesta regla de 3 me'l donarien. El problema és que jo hauria de justificar-ho, no? Però és que aquí passa això. Jo no he trobat l'expedient. Per tant, vull un informe tècnic. Per això volia accedir a l'expedient. Volia saber qui era el responsable. L'únic element que hi ha és que aquesta entitat està registrada a no sé on, al Ministeri de Justícia, amb 5 responsables, dels quals hem localitzat a 3. Aquests 3 persones ens han dit que no tenien constància d'haver fet cap sol·licitud. De les altres, em sembla que alguna està fins i tot fora del país, de les 2 restants, i no sabem qui carai ha fet la petició i quina responsabilitat té sobre aquesta entitat. I en canvi li assignen, sense fer aquesta comprovació. A canvi, això sí, a l'altra entitat, comprovacions totes. El NIF, falta que no tingui deutes, el registre, l'acte notarial conforme l'autoritzen, perquè, com bé ha dit el senyor regidor, doncs va venir un responsable, va venir membres de la Junta degudament acreditats en aquesta reunió. Per cert, una reunió que vostè en fan de mediació, a la qual només es presenta una part, però li assignen a la part que no es presenta. També és una mediació de conya. Per tant, no sé, tot balla una mica, senyor Alarcón, tot balla una mica. Però em sap molt de greu, però és que el que hem viscut avui és una actitud de caciquisme brutal d'aquest equip de govern. Per tant, si us plau, doncs repensis una mica el que estan fent. Moltes gràcies.